Anem a 10. Bé, és en relació a les subvencions esportives. Durant aquestes últimes setmanes s'han posat en contacte diverses associacions amb nosaltres per mostrar-nos el malestar per les subvencions. Ens han fet saber que, per la seva consideració, que compartim, com ja li vam fer veure al regidor, s'ha beneficiat clarament a una associació, la qual cosa va en detriment d'altres en unes subvencions que en principi són concurrents. Aquestes associacions, tot i que la seva intenció era impugnar les bases, han acabat prenent la decisió de no fer-ho per no retardar el pagament d'unes subvencions que ja arriben tard. Fet pel qual el nostre grup municipal tampoc va posar traves a les subvencions, però que, com sap el regidor, sí que li van fer veure que suposaven un clar benefici a una associació. Reiniciem Canal som partidari, com ja hem fet saber, de les subvencions concurrents i sempre hem mostrat el nostre suport en aquesta decisió. Però tot i això pensem que s'ha de reconèixer que aquesta volta s'ha comès un error. L'any passat, després de les subvencions concurrents, va haver de fer-se una subvenció nominativa de 8.000 euros a la Unió Esportiva Canals, de la que, per cert, sembla que no s'han complit les condicions que es van posar com a motivacions. Enguany, per evitar això, s'ha afegit un punt que sols complís aquesta associació i que suposa 13.000 euros directes perquè cap altra associació pot optar a ells. Entenem que s'ha acabat emmascarant una subvenció nominativa dins d'una concurrent per evitar-se el que van haver de fer l'any passat. Voldríem preguntar-li al regidor, per tant, si es pensa que aquestes subvencions són igualment justes per a totes les associacions o si se'n beneficia o perjudica alguna. Podríem saber també si el regidor és sabedor del malestar que hi ha entre algunes associacions, evidentment no totes, i si ha tingut l'oportunitat de parlar amb elles. També dir-li que hem vist que consta en el registre de l'Ajuntament una instància d'una associació esportiva amb propostes de millora per a les bases del 2016, si s'han tingut en compte aquest 2017, i dir-li també si pot ser la creació del Consell de l'Esport no haguera evitat aquest problema i perquè, per tant, no s'accelera aquest tràmit i s'advoca per la participació de les associacions en l'elaboració de les bases. Moltes gràcies, Vicent, per haver tret aquest tema. És un tema escabrós i connecta també en la pregunta que després ens farà el PP. Però tinc que primer dir que la impugnació de les bases que aquesta associació volia fer, després te diré per què no l'ha feta, no sols per no retardar els pagaments, però per altres coses també. Després de l'altre punt, no s'ha afegit aquest any aquest punt que dius tu que millora sols a una associació, l'any passat ja estava en 15.000 euros i en aquest cas són 13.000. Però bueno, dit això, en primer lloc, si pensa que aquestes subvencions són igualment justes, doncs evidentment no en el grau de justícia que jo espero, que jo voldria, però de forma, te dic jo tu, que en el moment que el projecte d'esport estiga, anem a dir, acceptat per tots, veuràs com això se pal·liarà i quedarà tal com pensem la majoria de la gent. Volia saber també si el regidor és sabedor del malestar, en la segona pregunta. Evidentment m'he reunit en algunes d'elles i tinc que dir que sí que és de veres que n'hi ha alguna que argumentàriament sí que pot estar en contrarietats, però la majoria, te dic jo, que és un mal que tenim així en el poble, és que la majoria de les associacions veuen que als altres se dona massa i a ells massa poc. I això és una constant en totes les associacions. No sé per què, però evidentment, a excepció d'algun cas concret, totes les altres estan en concurrència pura i dura. Però aquesta constant es repeteix. És a dir, diguem, es contradixen. És més, alguna de les associacions, i crec que coincidim en la mateixa, va arribar a dir que si n'hi ha algun servici que és deficitari s'hauria de llevar, com és mateixa la piscina de coberta. Nosaltres tenim un projecte que assumim perfectament el dèficit i es donem el servici a la gent. I això és una continuació clara i bàsica del govern anterior. Nosaltres el que hem volgut fer-ho és un poquet més... Que les subvencions han baixat? Evidentment que sí, però nosaltres en el projecte ja ho veureu com és equitatiu. Consta en l'associació que la que estem parlant, alguns punts sí que s'ha tingut en compte, és que, anem a dir,
és que evidentment beneficiaven a totes i aquells que, anem a dir, estaven enfocats un poc per al seu benefici i això no és comptabilitzat totalment. I la creació del Consell, i totalment d'acord. És dir, si jo crec que el problema d'una de la majoria d'aquestes coses és això, és dir, que el Consell no s'ha creat, no n'hi ha tanta participació, i en això sóc responsable total, no n'hi ha tanta participació de totes les altres associacions i és per això que demane disculpes a tota la ciutadania. És l'únic que puc fer en aquest cas. De totes formes, el procés anem a tornar-lo a reiniciar perquè va ser un xasco en el procés anterior per la mateixa participació, però bueno, anem a tornar-lo a reiniciar i estem per a formalitzar-ho, a veure si podem, antes de l'estiu, acabar-ho.